Dins dels actes del centenari de la coral, no hi podia faltar una exposició que s'endinsés en la història d'aquest cor. Un viatge en el temps organitzat a través de 10 moments. A l'exposició Cantàvem, Cantem i Cantarem, a més dels objectes representatius de les èpoques compreses entre el 1915 i l'actualitat, hi trobem també gravacions originals que ens traslladaran a la música de cada moment. Tot per retre homenatge a les veritables protagonistes de la coral, és a dir, les seves veus. Hem buscat una música que en aquells moments representava allò que aquell grup de persones que tenien ganes de trobar-se s'ho passaven bé cantant. Aleshores, hi ha gravacions que són de mala qualitat, però són reals i, per tant, ens sembla que té un valor molt, molt emotiu poder recordar les veus, perquè al darrere d'aquestes trobades hi havia gent que els agradava fer aquesta activitat i això és el que compta per nosaltres. Com no podia ser d'una altra manera, la inauguració ha anat precedida d'una actuació de la coral. L'exposició pot visitar-se a Sant Corneli totes les tardes de 6 a 8, a més dels migdies de dissabtes i festius.